presentem la criatura, que per això ara és el que toca, presentar la criatura. Sempre un llibre és una criatura, vull dir que això ja us ho asseguro jo i no sé qui m'ha donat més feina. I no sé, bueno, ara faig de Julio Iglesias, això és molt important. Bé, escolteu, en primer lloc, una reflexió general i una reflexió sobre el llibre. Una reflexió general, el que costa fer un llibre. Un llibre, en Lluís ho sabrà, costa molt de fer. No només els que més o menys traça i aportem material, sinó dissenyar un projecte intel·lectual que ho fa en Josep Lluís i en acabat recordar doncs, així 3 persones que estimo vivament, un és ell, un altre en Lluís Puig i l'altre la persona que em va donar vida editorial, el Vicent Olmos. I un altre mèrit, els que han estat mestres de cases de les nostres institucions, tot d'un plegat, i això té molt de mèrit, esdevenen manobres de la pàtria. I això també és una cosa que s'ha d'agrair molt, i manobres és una cosa molt respectable, és molt respectable fer una casa, aixecar una paret dreta i que allò aguanti. Per tant, un reconeixement molt sentit a tu, a Lluís, a Vicent, des de Catarroja, per continuar servint a la Carme, per continuar servint al país i canviant les eines però amb el mateix objectiu. Dit això, mireu, em va passar una cosa bastant peculiar que no acostuma a passar. Quan agafes un llibre, i ara deixo la maneta més tranquil·la, el tacte, no me n'havia donat mai que el tacte d'un llibre és molt important, perquè entre la conya aquesta marinera que portem tots a la butxaca, el brogit permanent, les notícies que ens deixen centrar-nos, aquest llibre té una virtut inicial. Tocar-lo et permet dir, ara vas a fer una cosa que t'has de centrar i estar tranquil, vas a llegir. I faràs una cosa que en el nostre món no s'entén. Deixaràs el teu espai i el teu temps i entraràs en un nou espai i en un nou temps. Per tant, encara hem d'estar així, reivindicant les formes clàssiques de la cultura. Sembla mentida, La lectura, la tranquil·litat, el seure al sofà, el no sentir brogit o posar-te la música que et doni pau i tranquil·litat per amarar-te d'aquest text. Per tant, això és una entrada important. I ara us explicaré com he sentit aquest llibre. Aquest llibre per mi és un cercle. I un cercle és important perquè comença i acaba coherentment. Tots hem tingut textos, hem vist textos o hem parit textos que sabem que són brillants o interessants en un moment determinat, però no sabem ben bé com acabar-los. Això ens ha passat a tots i a vegades revisant coses dius, hòstia, no, i aquí no acabes d'allò que és tan bonic quan pareixes un text de sentir-te cofoi perquè el sents tot coherent. Aquest llibre és un llibre tot coherent. I això passa poques vegades. I a vegades surt perquè surt i no t'ho esperaves. Comença amb un text que ens diu per què gairebé la humanitat necessita associar-se, i això ens ho explica en Sebastià Frau. Això no ho havíem pensat. A vegades fem coses i no sabem ben bé per què les fem. Doncs en Sebastià Frau diu per què els humans i els països catalans necessiten associar-se. Primera qüestió important. I una altra qüestió molt més important encara, és dels pocs llibres que té una visió nacional completa. Això també ens passa poc. I encara diria més, a vegades molts catalans del Principat ens pensem fins i tot que al nostre país, més enllà del Llobregat, ens perdem. Doncs aquest supera el Llobregat, supera les Alberes, supera la Sénia i supera el mar. Per tant, tenir una visió nacional conjunta passa poques vegades i encara diré més, donar una visió nacional conjunta de resultats equiparables entre tots 4. Aleshores, aquí ens trobem, doncs, per tant, una introducció, pensant-nos per què els humans ens hem d'associar, 2, una visió nacional completa, i aleshores, gràcies a l'Alfons, gràcies als companys que parlen de l'Associació de Comptables,
gràcies a les persones que fan un treball sobre l'associacionisme folclòric, ens trobem també que el fet associatiu és tan divers que arriba a difondre cultura, com fa Alfons, però també un associacionisme riquíssim en aquest país professional i també un associacionisme també de nivell de tot el Principat de recuperar les nostres danses. Per tant, aquest enfoc general del fet associatiu es concreta en fets regionals i sectorials. Per tant, tenim un segon graó. I, evidentment, em penso que hi ha un afegit que ha de ser obvi per la Casa Macià, i és que permanentment em penso que és una bona pensada que en aquestes actes que anem recuperant sempre el fet de Prats de Molló, del separatisme, del messianisme sempre tingui lloc. I tenir un retrat, com ha fet en Jordi, de com era un separatista, com era un bailet separatista, la seva vida, la seva feina, els seus patiments, també dona un perfil humà d'aquests 300-400 bailets que ho van donar tot per la llibertat de la pàtria, quines persones eren, perquè eren persones, perquè tenien una vida, perquè se la jugaven. Fins i tot se la va jugar, i per això el seu pare el va enviar a estudiar a fora, el mateix gran Joan Coromines. Per tant, aquest retrat es va perfilant i aleshores arribem també al perfil d'una entitat important com és pel nostre país Òmnium Cultural, i Xavier Antic ens diu: vosaltres heu fet un recorregut territorial complet, un recorregut històric complet, i ara us explico quina és la nostra experiència en una entitat important pel país com és Òmnium Cultural avui. Per tant, amb això, ja he arribat, he anat passant. Sabeu que us passa el vídeo el 2%, el 3%, ja he fet el 99% i tanco el cercle, hem fet el cercle sencer. El llibre és un llibre coherent. I dues reflexions finals al voltant del que ens explica el text. El text ens explica segurament el que hauria volgut veure escrit Josep Benet. Josep Benet ens va narrar la destrucció, però en aquest llibre sabem allò destruït. Sabem allò destruït. Per tant, sabem que la cultura catalana en el període republicà era una cultura que d'una manera fulgurant anava esdevenint una cultura europea, d'una nació republicana oberta al món. I això, en un moment de desànim nacional i crisi patriòtica, em penso que és bo que ens ho anem repetint. No només vam perdre una república, sinó que no només vam perdre la nació, sinó vam perdre una nació amb nivell cívic, cultural, i jo m'atreviria a dir i fins i tot moral, superior, al que ens va venir després, molt superior. I aquest llibre ens explica això, perquè podem arribar a pensar que l'actual règim constitucional no deixa de ser una reforma d'aquell règim que es va dedicar a esbotzar i a criminalitzar tot això. Per tant, aquest llibre, seguint la màxima de l'advocat defensor Josep Benet, és també un al·legat contra la ignomínia genocida cultural franquista. Jo per això us demano que el divulgueu, el compreu, en parleu als vostres amics i digueu: això van perdre, i ho van perdre per la dignitat d'un poble i de tota la llibertat dels pobles del món. Gràcies. Moltes gràcies a Lluís Duran per aquesta magnífica i vibrant presentació que ens ha fet del llibre. Abans de donar la paraula de Josep Bonet, el president de l'associació Casa Macià, dues consideracions. Una, sabent que quan acabi ell la seva intervenció s'hauran acabat les jornades i que aleshores a la 1:30, 2:15, hi ha el dinar a aquelles persones que en el seu moment s'hi hagin inscrit. L'altra consideració és que ja podem anunciar, i després d'algunes intervencions que hi va haver ahir i de les que hi ha hagut avui
el tema no podia ser més adient i més adequat, que l'any vinent el tema de les jornades es titularà Exilis. I algú pot dir, hi ha hagut molts simposis i molts col·loquis sobre l'exili, sí, però com aquest cap. Veureu per què. Perquè si el títol en gros és Exilis, el subtítol és Del nord al sud, del sud al nord. Perquè també hi va haver, avui mateix n'ha parlat d'Eric Forcada en algun moment, gent del nord que es va exiliar al sud. I evidentment, numèricament, molt més important la gent del sud que va passar cap al nord. De tot això en parlarem l'any vinent. Ara donem les gràcies a en Lluís Duran per les seves paraules i sí que esperem aquí en Jep Bonet perquè ens faci la cloenda d'aquestes jornades. Ho fotut molt bé. Bé, doncs em toca cloure aquestes jornades. No sé si està bé a nivell de micro. Bé, doncs em toca també de donar les gràcies, però veieu, abans de donar les gràcies, dir-vos que estic molt admiratiu de tot el que hem sentit, de tots aquests historiadors, de tots els treballs d'aquests historiadors o comunicants, poc importa, que ens fan sortir d'aquí amb, com diria, les piles carregades. Sí, moltíssimes gràcies a tots vosaltres que contribuïu a fer que aquestes jornades d'història i de debat nacional siguin, em sembla que podem dir avui, perennitzades. No vull tampoc citar a tothom perquè evidentment em descuidaria sempre, però sí, malgrat tot, que voldria regraciar el meu veí, evidentment amb tot el treball que fa el Josep Lluís Carrot Rovira. Quan dic tot el treball que fan, podria dir globalment, però també i sobretot des de Casa Macià, ben segur. Tenim les dues Carmes, que també són molt actives. Estic parlant de la Carme Forcadell i de la Carme Renedo, que ara mateix no veig, però està per aquí. Voldria regraciar tanta gent, però un que no és aquí, i ja me sentirà, que és el Patrick Lluís, que és de Prats de Molló, doncs no té pas cap excusa, que és el llibreter. I pels qui no coneixen, aquesta llibreria de Prats de Molló és una institució. No sé si és ben bé una llibreria, més un museu que una llibreria. Regraciar, evidentment, l'Eric Forcada, que em sembla que ha fet també una cosa molt interessant, que és una de les, com diria, en les nostres tasques que ens hem definit des de Casa Macià, volem impulsar l'història local per arribar al que podríem anomenar l'història més universal. Doncs impulsem això de treballar molt, tant com possible, amb la nostra història, quan dic local m'estic referent al que avui s'anomena la Catalunya del Nord. Bé, dit això, i perdoneu tots els noms que m'he descuidat, i n'hi ha molts, em sembla important de tenir molt clar que cada país, cada estat, cada nació té un relat nacional. I clar, això és una cosa que es fa dia a dia, i evidentment els historiadors aquí dins tenen una funció cabdal. Però aquest treball dels historiadors és llarg, és difícil. La història és una ciència.
molt diferent de les ciències exactes, però una ciència que ens porta tots a interpretar, a fer-nos les nostres opinions, però no deixa de ser una ciència. Doncs jo, evidentment, aquestes jornades, diguem que consolida una mica més el deure que tenim tots de conèixer la nostra història, la història de Catalunya. Doncs, bé, he de reconèixer que jo no sóc cap historiador, em sap greu, però ni cap doctorant ni res de tot això, però malgrat tot la història és un tema que em toca directament perquè en la meva vida professional m'ha tocat d'ensenyar història a alumnes de secundària. A l'estat francès, doncs perdoneu-me, però soc un funcionari francès de l'educació nacional francesa. Amb la particularitat, malgrat tot, d'haver fet de fer les classes en català, però al programa oficial de l'educació nacional francesa. I doncs el tema històric m'interessa molt, clar, i de fet em fa reflexionar molt també, perquè l'història és també, sabeu tots, una font de manipulació. La majoria dels historiadors me sembla que fan un treball admirable, com ja ho he dit, i són honestos, però l'historiador sovint molesta el polític. I doncs hi ha tota mena de pressions institucionals o polítiques que fan que l'historiador pot, diguem, no anar completament lliure. I això em sembla que n'hem de ser conscients i doncs el que voldria comentar és una cosa que he pogut ensenyar als meus alumnes, que de fet l'història oficial, el relat oficial, pot canviar molt en pocs anys. I agafaré l'exemple de la Segona Guerra Mundial a França. Si voleu, just després d'aquesta guerra, evidentment, molts historiadors es van posar a treballar el tema. I, diguem, l'història oficial que es va presentar amb els manuals, els llibres de text i tot això, era de presentar aquest període de la manera següent. Hi havia dos personatges, hi havia el general de Gaulle, que el representaven simbòlicament com una espasa al combat, des de l'exterior, principalment, i després hi havia el Pétain, i s'atribuïa al Pétain com si fos l'escut, que era el símbol que la representava. És a dir, que al mateix temps que el de Gaulle era el combat, el Pétain era la persona que protegia els francesos. Això, història, repeteixo, oficial. I quan dic oficial, oficial fins als anys 70. És a dir, que durant 25 anys el discurs oficial, el relat, diguem, nacional francès, anava en aquest sentit. De Gaulle, l'espasa, Pétain, l'escut. I mireu, això 25 anys, doncs, i mireu com han canviat les coses, és que, em sembla que era l'any 1973, va ser un historiador també que va canviar la visió. Aquest historiador es deia Robert Paxton, americà dels Estats Units, i ell va ser el primer que va, diguem, matisar i més que matisar la cosa, dient finalment que la col·laboració francesa no va pas ser una col·laboració únicament imposada per el règim nazi. No, va arribar amb la conclusió inequívoca que el col·laboracionisme francès era també i sobretot una col·laboració activa i ideològica.
I va ser un electroxoc, això, quan aquest historiador... Jo recordo que en aquell moment era molt petit, però debats a la televisió francesa on es presentava aquest historiador com un bruixot, i finalment tot el que havia escrit és el que ara fa part de l'història del relat nacional francès. I vam haver d'esperar 25 anys per això. Doncs tot això per dir, cal una mica de perspectiva per arribar a dibuixar una història, un relat nacional que s'aguanti. No ve pas en un dia, això. Després, sempre hi acabo, després podríem agafar exemples molt similars amb la guerra d'Algèria, però bé, no vull passar massa llarg, però penseu que el reconeixement oficial de la responsabilitat de l'estat francès dins la col·laboració és el president Jacques Chirac, que la va fer el 1995. 50 anys van passar. I efectivament, després s'ha treballat molt tot això, però les autoritats franceses de Vichy feien més que el que demanaven els nazis a nivell de deportacions de jueus i tants altres exemples. Penseu que aquest col·laboracionisme que durant un quart de segle va quedar una mica amagat, i potser que la societat francesa ho necessitava, això, és a dir, una societat completament destrossada, fracturada per la guerra. Doncs, he perdut el fil. Doncs deia que, no ho sé ara, el Chirac, doncs sí, mig segle per esperar un reconeixement oficial de les responsabilitats de l'estat francès. Doncs tot això per dir què, finalment. També afegir una cosa, evidentment la resistència també ha existit. No voldria pas que tingueu tots la impressió que a França durant l'ocupació només hi va haver col·laboradors. La resistència també va existir, es va estructurar i en De Gaulle va jugar un paper important, però tot això s'ha de matisar molt. És a dir, durant aquests anys de postguerra, durant això que deia de l'escut i de l'espasa, al cinema, per exemple, els films que tenien més èxit, i de fet els sols films que feia de la guerra, només parlava de resistents, glorificant-los com si només passava això. Els resistents francesos tenien més por de la milícia francesa que no pas de la Gestapo. Bé, tot això per dir què? Perdoneu si em vaig desviar una mica. No, dic que el treball de l'historiador, i acabarem això, ha de ser lliure i independent, i em sembla que tots els que sou aquí sou una prova. Doncs que, evidentment, és imprescindible saber qui som i tenir un relat nacional precís, potent, que puguem comunicar fàcilment, que no ha de quedar en un cercle d'especialistes. Hem de comunicar el que algunes vegades els historiadors no saben fer. Cal comunicar, és molt important. I per acabar, si no construïm nosaltres mateixos, els catalans, el nostre relat nacional, això ho faran els altres. Moltes gràcies per aquestes paraules de cloenda. Efectivament, el fet de pensar i promoure figures com Jean Moulin i tots els de la resistència no pot fer oblidar que no van ser pocs els que cantaven ben contents Maréchal nous voilà, o sigui que és bo que ara ens ho hagis recordat. La darrera consideració, després de dinar hi ha, per qui ho vulgui, i l'oportunitat és excepcional, la visita a la Vila Denis. Recordeu que la Vila Denis és el lloc físic des d'on el president Macià dirigia tota l'operació de Prats de Molló
per alliberar Catalunya i convertir-la en una república independent, i que, a diferència de l'any passat, hi ha hagut obres importants de neteja, de rehabilitació, etc. Per tant, l'edifici està bastant canviat. L'artífex gairebé podríem dir el mestre d'obres i promotor immobiliari, a banda d'altres coses, ha estat el conseller Puig, i és ell qui dirigirà la visita aquesta, que està prevista per les 3 de la tarda, havent dinat, i ara passo la paraula al Japonet, que ens vol dir alguna cosa segurament interessantíssima. Perdoneu, em sembla que amb la llista de persones que... No, i això que havia escrit només m'havia posat el Lluís Puig. Veieu com entre el que tinc escrit i el que finalment em surt canvia completament. Així s'escriu la història. No, només dir que el Lluís Puig, evidentment, no sé, hi ha tantes maneres de qualificar-lo, però podríem dir que és el pal de paller, podríem dir que és la clau de volta, o una també expressió de tipus d'arquitectura que podria ser la pedra angular de tot el que estem fent a Casa Macià. I dic bé de tot el que estem fent. Gràcies, Lluís. Molt bé, ja està.